Moltíssimes gràcies per l'assistència a aquest acte. Permeteu-nos primer que ens presentem. A la Marta no cal, tots coneixem la Marta Molina. La Rosa Renom tampoc cal, sabeu, és actriu i amiga de família, i en el meu cas segurament cal més. David Ricard, amic incondicional de la Marta, i per tant, si em demana que la casi, i jo la caso, em demana que presenti aquest acte, i jo presento l'acte, i el que calgui. Volia agrair l'assistència de tothom, de la premsa, de moltíssimes entitats, de moltíssimes persones que esteu avui aquí, algunes representant entitats, altres representant grups polítics del nostre Parlament, i permeteu-me que faci un especial agraïment a les persones segurament més importants per la Marta, que és el Mariano, el seu pare, la Montse, la seva germana, i l'Emma, la seva dona. I em permetreu que després ja en el manifest sí que llegirem els noms, però que ara el que no voldria és saludar a persones en concret i deixar-me algú, i per tant que algú es pogués molestar. Per tant, molt benvinguts tots i totes en aquest acte. Avui, amb aquest acte, el que fem és presentar el grup de suport a la Marta Molina, un grup de suport format per amics, amigues, per familiars, per companys, per companyes de tantes lluites compartides amb la Marta, i la volem acompanyar en aquest procés, perquè volem mostrar la nostra solidaritat i denunciar la repressió que està patint injustament la Marta, acusada de terrorisme en la causa contra Tsunami Democràtic, però no només la Marta, com sabeu, un total d'11 persones que estan citades a declarar demà a la Ciutat de Justícia. La Marta Molina forma part d'aquest grup de persones molt diverses, activistes, periodistes, empresaris, responsables polítics, persones com nosaltres, en definitiva, que estan acusades de terrorisme pel simple fet de protestar, per haver protestat contra una sentència injusta com va ser la del procés. El grup de suport a la Marta Molina, per tant, també és el grup de suport a totes les persones encausades, i tenim molt clar que qualsevol dels que estem aquí i qualsevol dels que haurien volgut estar aquí però no han pogut, podríem estar en el seu lloc i podríem estar encausades i podríem haver d'anar a declarar acusades per la justícia espanyola. De la mateixa manera que en el judici del procés es jutjava a tot un poble, ara en la causa contra aquestes 11 persones acusades de terrorisme se'ns torna a jutjar a totes i a tots, perquè tots som Tsunami. Volem denunciar aquesta repressió que té com a objectiu contenir l'independentisme, que vol atemorir les persones i vol combatre a través del terror, ells sí, les idees que defensem. Com sabeu, les protestes contra la sentència d'empresonament al govern que va fer l'1 d'octubre van ser massives. Centenars de milers de persones van protestar contra aquella sentència totalment injusta. I ara, 11 d'elles estan acusades de terrorisme. L'activació de la causa contra aquestes 11 persones coincideix amb l'aprovació de la llei d'amnistia. I tots sabem que no és casualitat. Som víctimes de la persecució d'aquesta justícia espanyola esperpèntica, franquista i malaltissa. M'atreviria a dir que totes les persones que som aquí coneixem la Marta, però per si de cas deixeu-me que faci 5 cèntims de qui és la Marta Molina Álvarez. La Marta és nascuda l'any 1975 a Sant Joan d'Espí, de pare andalús i de mare murciana, filòloga catalana i professora de secundària, persona molt implicada des de ben jove. Als 18 anys va entrar a militar a les GERC i a Esquerra,
Va ser la portaveu de les Joventuts d'Esquerra de Sant Joan d'Espí i més endavant presidenta comarcal del Baix Llobregat, també de les Joventuts d'Esquerra. Va formar part de la direcció nacional de la GERC com a secretària nacional de Política Institucional i actualment és secretària de Moviments Socials a l'Executiva Nacional d'Esquerra Republicana. Va ser tècnica de Polítiques Socials i Feminismes, de Política Internacional i més endavant d'Organització. També va treballar com a tècnica al grup parlamentari d'Esquerra al Parlament de Catalunya i va ser presidenta de la Comissió Sectorial de Política Internacional. Com sabeu, és afiliada a la Intersindical, és membre de la Plataforma per la Llengua i d'Òmnium Cultural. Des del 2003 a 2007 va ser regidora d'Esquerra a l'Ajuntament de Sant Joan d'Espí i membre del gabinet de la consellera de Benestar i Família del 2004 al 2009. Aquell any, el 2009, va ser directora del programa pel col·lectiu LGTBI del Govern de Catalunya i va coordinar les tasques d'elaboració de la llei contra l'homofòbia. Actualment és membre del gabinet de la consellera d'Educació de la Generalitat de Catalunya. Com sabeu, perquè tots els que esteu aquí heu pogut signar un manifest, tenim un manifest, de fet ja tenim una web on volem aconseguir més signatures. A hores d'ara, si no ha canviat, són més de 350 persones les que hem signat aquest manifest, i persones i entitats, i tenim la voluntat que això vagi en augment. Per tant, per poder compartir el que diu el manifest, li demanaria a la Rosa Renom si ens pot fer lectura del manifest. Des de fa anys, activistes, polítics i defensors de drets humans patim la repressió per defensar les nostres idees en defensa del dret a l'autodeterminació de Catalunya, dels nostres drets i llibertats civils i, en definitiva, d'un món més just. La regressió democràtica de l'estat espanyol, especialment de la seva justícia, ha estat alertada per nombroses organitzacions en defensa dels drets humans internacionals, entre elles algunes de tan prestigioses com Amnistia Internacional o l'Organització Mundial contra la Tortura, entre diversos relators especials de drets humans de les Nacions Unides. Des de l'any 2017 han estat centenars les persones represaliades per exercir el seu dret de protesta en favor de l'autodeterminació de Catalunya. A banda dels presos polítics, condemnats a fins a 13 anys de presó per defensar el dret a l'autodeterminació del poble català, han estat centenars les persones condemnades per exercir el seu legítim dret a la protesta. Persones, sovint anònimes, que fan del seu compromís infatigable el motor de canvi per fer avançar el nostre país cap a un horitzó de més drets i llibertats de tota mena. La Marta és una d'aquestes persones, una lluitadora incansable que des de ben jove s'ha implicat en col·lectius i organitzacions en defensa de la llibertat, la justícia social, els drets LGTBI, els drets humans i, en definitiva, per fer d'aquest petit tros de terra, que és el nostre país, un lloc millor. El 2020, en el si de la investigació prospectiva de l'operació Volkov, la Guàrdia Civil va escorcollar-li casa seva i la van detenir. Arran d'això, va passar 2 nits als calabossos de Sant Andreu de la Barca. Ara, 4 anys després, es troba acusada per terrorisme, una acusació absolutament infundada que només persegueix reprimir les persones compromeses amb la independència del nostre país i l'exercici dels drets fonamentals. No alçar-nos per protestar contra aquesta brutal i injusta acusació contra la Marta seria donar la raó a tots aquells que ens volen callats i desmobilitzats. Per això, ara més que mai, necessitem expressar que la Marta no està sola, que acusant-la a ella ens acusen a totes i a tots. Perquè avui és la Marta, però demà pot ser qualsevol de nosaltres. Tots som Marta Molina.
com deia, aquest manifest ha estat signat ja per més de 350 persones i entitats. Em permetreu, no us espanteu, no llegiré els 350 noms, però sí que m'agradaria destacar-ne els més rellevants, alguns dels quals heu pogut venir avui a acompanyar-nos i altres que no han pogut venir. Els signants són Òmnium Cultural, Amnistia i Llibertat, la Intersindical, Siemen, Consell per la República, Fundació pels Drets Col·lectius dels Pobles, Esquerra Republicana, Junts per Catalunya, Jovent Republicà, Coordinadora d'Associacions per la Llengua, l'Eina, Espluga Viva, Plataforma per la Llengua i Guanyem. Entre les persones signants hi ha en Carles Puigdemont, en Rubén Wagensberg, Carme Forcadell, Joaquim Forn, Jordi Cuixart, Pere Aragonès, David Minoves, Toni Albà, Joel Joan, Mònica Terribas, Bernat Sorroca, Marcel Mauri, de Los Ríos, Antoni Ros Marvà, Enric Martín, Alba Vergés, Josep Maria Jové, Albert Batet, Marta Vilalta, Josep Rius, Anna Balcera, Jordi Albert, Alba Camps, Francesc de Balmasses, Raquel Sanz, Mireia Bolla, David Companyón, David Fernández, Albert Genís, Marina Llançana, Carme Porta, Joan Puigcercós, Pau Morales, Lluís Salvador, Gabriela Serra, Sara Bailac, Maria Dantes, Elisent Alemany, Eva Baró, Marta Vilaret, Marta Rovira, Oleguer Serra, Oriol Soler, Xavier Vendrell, Oriol Junqueras, Doliós Bassa, Raül Romeva, Jordi Turull, Meritxell Serret, Jordi Gaseni, Lluís Marco, Rosa Renom, Oleguer Preses, Rita Marzoa, Eduard Voltes, Natàlia Garriga, Natàlia Mas, David Mascort, Anna Simó, Roger Torrent, Tània Verge, Teresa Jordà, Juli Fernández, Shakira El Amrani, Josep Huguet, Diana Riba, Jordi Soler, Joan Tardà, Dionís Guiteres i Vicent Partal. I molts més. Moltes gràcies. I ara sí, que com que avui hem vingut a fer-li costat a la Marta, però sobretot a escoltar-la, i per tant, Marta, si ens vols dir alguna coseta. No sé. Té el micro... Epa, desmunto la paradeta. Bé, estic aclaparada, com no podia ser d'una altra manera, de veure aquesta sala, el goig que fa, i que estigueu aquí, bueno, per mi, una mica. Per mi i per tota la resta de gent. De manera que crec que em costarà, parlar-vos i dir-vos tot el que us vull dir, perquè l'emoció, diguéssim, que em té el cor pres. Sobretot els que sou avui aquí i el que representeu, perquè no sou només vosaltres, sinó que esteu en representació de... I aquesta visió que tinc ara des d'aquí, sabent el que signifiqueu, em referma en les meves conviccions i em dona una força infinita per afrontar el que calgui. I per tant, moltes gràcies, de veritat, moltes gràcies. Bé, sóc aquí per una decisió política, perquè penso que aquesta causa política s'ha de batallar des de tot arreu. Agraeixo enormement als companys exiliats que fa anys que treballen exercint complicitats internacionals per fer valdre els nostres drets polítics, individuals i com a poble. Penso que és una feina imprescindible. Però també crec que és necessari que hi hagi algú aquí que els miri als ulls i els qüestioni unes acusacions tan absurdes. Ells saben que el moviment independentista català no és terrorista, no és violent, i tant que ho saben. I penso que és important que hi hagi algú també que els hi digui mirant-los als ulls, a la cara. Nosaltres, tots nosaltres, som els que seiem a terra,
amb les mans obertes davant d'una amenaça de càrrega policial. Nosaltres som els que ens llancem clavells, nosaltres som els que ens posem nassos de pallasso, nosaltres som els que exercim els nostres drets fonamentals de protesta pacíficament, amb calma, però també amb perseverança, amb el convenciment que som demòcrates i que tenim la raó, i que tenim dret a decidir sobre el futur del nostre país sense que posin mai més, ningú a la presó. I miro aquí uns quants que... En fi. I resulta que no tenen cap codi, cap article en el seu codi penal que parli de clavells, que parli de nassos de pallasso, que parli d'arrencacebes. I aleshores el que fan és que s'inventen relats que no s'aguanten per enlloc i són capaços de llançar acusacions gratuïtes per buscar la pena màxima, el terrorisme. I no és casual, no és gens casual que ens hagin citat aquesta setmana, a 7 dies de l'aprovació de la llei d'amnistia. Intenten de totes que aquesta causa no entri en la llei d'amnistia. Una llei d'amnistia que, val a dir, no hauria d'hagut existir mai, perquè no hauria hagut de caldre. Però avui, la llei d'amnistia és un triomf de la democràcia. Els van guanyar l'1 d'octubre, perquè van votar, i els tornarem a guanyar ara, amb la llei d'amnistia. I d'aquí uns anys, n'estic convençuda, els tornarem a guanyar, tenint un estat propi reconegut internacionalment. Soc conscient que puc anar a la presó i ho assumeixo. Però si jo vaig a la presó, l'Estat haurà d'assumir les conseqüències de tenir, a banda d'exiliats polítics, que no és poca cosa, tornar a tenir presos polítics. És posar més pressió a l'Estat. És tornar a moure el taulell del joc. No confio en la justícia, però sí que confio en la política. I estic convençuda que només la política farà que sortim d'aquest atzucac. I sí, trigarem temps, però aconseguirem, estic segura, el país que anhelem. Quan van venir a casa, el 28 d'octubre del 2020, a les 8 del matí, van picar, i era la Guàrdia Civil, van rebregar tot el pis. Entre les coses que se'n van endur, es van endur una urna de l'1 d'octubre que presidia el meu menjador. Ja em direu vosaltres quines proves podien extreure d'un Tupperware de plàstic que estava al meu menjador. Per tant, això no va de justícia. Això va d'ideologies. Aquella urna era el símbol de la seva derrota. Era el símbol de la nostra victòria. Una victòria col·lectiva com a poble. I per això, només per això, se la van endur. I ara us vull parlar de repressió i de por. Perquè la repressió alimenta la por. I és humà tenir por. Jo n'he tingut. Molta. Moltes nits sense dormir, se t'aguditza l'oïda, se t'aguditza la visió ocular, moltes converses amb la família, amb els amics, que els deixes fets pols quan els expliques el que t'està passant i de què t'estan acusant, i no diuen res per no preocupar-te, per prudència, però ells aquella nit tampoc no dormen. La repressió et destrossa estiguis on estiguis. A tu i als teus. Si marxes, has de tornar a començar en uns paisatges que no són els teus, en una llengua estrangera. Has de buscar feina, col·le pels nens, si marxes amb la família, com renovar la teva documentació, unes despeses econòmiques, preocupacions per la gent que deixes i la pèrdua inevitable del contacte amb cert entorn, d'amistats i de família. I, sobretot, la incertesa de no saber quan tornaràs. Si vas a la presó, has d'assumir el que això suposa psicològicament, per a tu i per als teus. La soledat, les hores que mai no passen, la convivència a la presó, les visites dels teus en un entorn hostil. És tan destructora una cosa com l'altra. Per tant, des d'aquí vull fer un clam per tots els que han pres la difícil decisió de marxar a l'exili, representats aquí per alguns familiars i amics. Per tant, us demano que
acabo. No, pots... Hi ha un moment, us volia explicar, que hi ha un moment, però, amb tot això que us he explicat, hi ha un moment, quan ja no pots més de viure intranquil·la i sempre alerta, que fas un clic. Fas un clic i prens consciència de, com deia Vicent Andrés Estellés, no ser res si no s'és poble. I aleshores, de manera màgica, com si t'haguessin tirat un polsim per sobre, deixes de tenir por. Perquè saps que tu ets una punta més d'un iceberg enorme on darrere hi sou tots vosaltres, la gent, el poble, el país. Aquest país tan bonic que no vull deixar de somiar-lo lliure. Per tant, moltes gràcies de veritat.